fets fem des de l'any 2007 el baròmetre de les finances ètiques. El que volíem projectar, però ara sí que es veu. No, llavors no m'he imatge. No sé si teniu, perquè si no és una miqueta... Sí. És més fàcil seguir-ho amb el document. Sí, amb les logis que us han donat a l'entrada ja he imprès el baròmetre. Des de l'any 2007 estem fent aquesta radiografia també del que és l'evolució del sector de la banca ètica a l'estat espanyol i constatem un any més la mateixa tendència, que és de creixement, de consolidació d'aquest creixement que des de l'any 2007 s'està produint, tant a nivell de volum d'estalvi recollit, com de préstecs realitzats, com de nombre de clients. I aquesta és una primera constatació. La segona és que això continua contrastant amb l'evolució del sector convencional, que s'ha mantingut pla, una evolució plana, i en alguns casos fins i tot ha disminuït en alguns dels casos com els préstecs recollits. Per tant, sent representant un mínim dins, evidentment, del volum del sistema financer global, contrasta el creixement amb la situació de la banca convencional. Per tant, això és positiu també, molt positiu, creiem. Les dades, ara les dic molt ràpid, teniu aquí tota la informació, també estan en castellà, que per si algú li interessés ja ens ho demanareu. Dir-vos que les dades es recullen a partir d'entitats financeres de tot l'estat espanyol segons els criteris dels principis de banca ètica, molt ràpidament, d'ètica aplicada, la transparència, la coherència amb els valors, una mica amb la línia del que hem anat comentant, la participació, tant a nivell intern com la transparència que implica donar dades a on estàs invertint els teus diners, als clients, usuaris, i la implicació, i aquest també és un principi important, la implicació de les entitats de finances ètiques en la transformació de l'economia, de la societat que ens envolta. Seria aquest principi d'implicació que vol dir donar suport a projectes amb un impacte social, ambiental, cultural, que respecti els drets humans. És un dels principis fonamentals i el que els diferencia de la banca convencional, així com el fet de no invertir en cap activitat especulativa, per suposat. I llavors, jo crec que això va una mica a la banca ètica, igual que el comerç just, són alternatives que demostren que és possible aquesta economia basada en el desenvolupament de les persones i de l'entorn i del planeta. I llavors comentar també que les dades les fem a partir d'un recull d'informació de les entitats que teniu al final del document. Aquesta tendència també és internacional. Aquesta mateixa tendència de creixement i de consolidació a partir d'una xarxa internacional que es diu Global Alliance for Banking on Values, que el que fa també és recollir les dades d'aquelles entitats financeres que posen en el centre la sostenibilitat. I també es comparteix aquesta mateixa tendència de creixement, per tant, que estem veient en el cas de l'estat espanyol, es correspon amb la tendència global d'aquest creixement que demostra que cada cop més persones, entitats, administracions estan apostant per aquest tipus de banca. A nivell així de dades, molt ràpidament, perquè ja us tindreu el detall, per exemple, l'estalvi recollit ha augmentat respecte a l'any anterior un 18%, estem parlant de 1.800 milions d'euros en el cas de l'estalvi,
En el cas dels préstecs ha augmentat un 5% i estem arribant als 850 milions d'euros. I en el cas de clients i usuaris a l'estat espanyol són 210.000 les persones que ara mateix són clients o usuaris o socis o sòcies d'una entitat de banca ètica. També això és un increment del 15%. Una altra dada també a destacar és la taxa de morositat, que contrasta molt amb la del sistema financer convencional, que el 2015 era del voltant del 10% i en el cas de la banca ètica el 2015 va ser del 7%. Per tant, significativament menor la taxa de morositat, que és una dada també bastant important a l'hora d'analitzar el sector bancari. Jo crec que així de fotografia seria aquesta situació que tenim. En relació al que és la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica, recollint una miqueta el que comentava el David, crec també que el fet de dir Som Comerç Just i Banca Ètica també és tota una declaració d'intencions, però també el recollir una miqueta tots els anys que s'ha treballat, en el cas del comerç just des d'aquí a fa 30 anys, però també és una mica de reconeixement de tot aquest moviment que més enllà de les xifres o del que puguem dir amb xifres, també recull aquell esperit de denúncia de les multinacionals que ja des de fa 20 anys o més es feia a empreses del tèxtil o del calçat esportiu denunciant aquelles pràctiques. A mi em sembla també que és una reflexió i una visibilització de tot aquell moviment i recollir, contextualitzar-lo avui en dia amb Instant Party, que jo tampoc sabia què era, però també hi ha aquesta part de reconeixement de tot aquell moviment de solidaritat que també era, no només de solidaritat, també era de denúncia, també era d'incidència i això recuperar-ho i posar-ho en valor, posar en valor tota aquella història i em sembla que als 30 anys i el quadern també fa aquest reconeixement de totes aquelles històries que es posaven ja i s'explicaven de treballadores del tèxtil o del calçat esportiu en aquell moment o dels caficultors i caficultores dels països del sud. I llavors, això que era també una miqueta la reflexió sobre el reconeixement, a part del format aquest innovador.